degut a la mort del meu marit, vaig dir, bueno, hem de fer alguna cosa perquè ha de fer bullir l'olla, no? I vaig començar a fer llacets, a fer coses, diademes, va tenir èxit, va haver una representant que ho va veure, li va agradar i va dir que ho vendria, i llavors a partir d'aquí ens vam animar, vam dir, home, potser que anéssim en bisuteria i en altres coses. Vam anar cap a Itàlia, perquè és el lloc que penso que tenen més bon disseny. Com que la cosa anava fent gran, ja no hi cabíem. Vam comprar un altre despatx i un altre despatx. Farem un de gran que no en tinguem per tota la vida i més. I vam fer aquest local de 3.000 metres. Bé, he començat en el sòtano de casa de la meva mare, aquí a Cardedeu, i a dia d'avui poder tindre aquesta nau, no? Moltes ganes de treballar i molta il·lusió i posar-hi tot el que la persona dona. I les meves filles, vaig tenir la sort que també van col·laborar i entre totes tres. Vaig agafar el cotxe i vaig decidir anar-me'n a Marbella a vendre, o sigui, sortir fora de Catalunya, no? I això em va anar molt bé perquè el pic a porta directament és quan veus realment les necessitats del mercat, no? Nosaltres no anàvem a fires i, clar, a tot arreu que jo anava em deien no, nosotros vamos a la feria a Madrid, vamos a la feria a Madrid. I, clar, jo vaig arribar aquí i vaig dir, mama, dic, hem d'anar a la fira a Madrid, dic, perquè si no és que no eres nadie, no? El anar a fires ja va ser una expansió a nivell nacional bastant gran i llavors va ser quan vam començar a agafar més expansió amb representants per a tota Espanya. I també una cosa que jo observava quan anava a la fira és que veia molts estants a tope de representants venent. Jo me'ls mirava i pensava, ostres, algun dia vull aconseguir tindre l'estant així, no? I amb els anys nosaltres hem arribat a tindre cua, gent, bueno, demanant tanda per fer pedido. O sigui que, en el fons, vam aconseguir el que nosaltres volíem, no? Ser un referent a la Fira de Madrid. I sempre hem tingut una inquietud de dir, ostres, què hem de fer? O sigui, és estar sempre amb la parabòlica posada i sapiguent que sempre estàs examinant-te, no? Que mai ho tens fet, no? Vull dir, aquella sensació de millora, no? De dir, què hem de fer per sorprendre el client. Arrel d'anar a la fira de Bread & Butter, la veritat és que vam aconseguir molts clients de l'estranger. Hem anat a Dubai, hem fet desfiles a Miami, hem fet moltes coses, però això necessita una contínua d'inversió. Nosaltres, la nostra meta a curt termini és posar-nos les piles a Espanya. I sobre la marxa, les coses que ens vagin sortint internacionals, evidentment que també, no? I més, bueno, doncs ja et dic, si ara, bueno, que hi ha un projecte de 5 corners, i que veure que, mica en mica, podem tenir presència, per exemple, a Japó també tenim una clienta en concret que sempre cada temporada pues, compra. No? En el 1998 nosaltres teníem dos representants. De quedar-me amb un representant que ara en devem tindre 10 o 12, pues, la veritat que dius, ostres, vam passar moments molt dolents, però a base d'esforço, ostres, pues ara estem aquí, no? I ara per mi, ara aquest 2010, també hem passat com un frenasso i com una recessió, però ara tinc aquella sensació que d'aquí tornarem a fer un salt cap amunt, no? Vull dir, que també estem passant un moment que dius, ostres, que a vegades et planteges, val la pena? Ja... I ara em dona la sensació que tenim l'objectiu molt clar i que d'aquí tornarem a fer un altre salt. Que ara, més que mai, doncs és moment de remengar-se i posar-se a treballar més dur que mai. Abans, vull dir, les coses anaven rodades, ara s'ha de treballar millor, s'ha de millorar amb tot. El client s'ha tornat més exigent. La crisi el que ha fet és que ens ha ensenyat a treballar millor a tots. Mi mare sempre em va ensenyar que les coses es aconsegueixen treballant. Treballant i estan super a sobre. I realment quan les coses han anat molt bé, haig de dir que ens hem relaxat. La crisi va bé perquè et fa fer reflexions i et dones compte de moltes coses que quan tot va bé, tot vale, saps? I tot passa. I a vegades convé una mica d'inflexió per donar-te compte de realment on estàs i dels punts dèbils i dels punts forts que tenim.